L'alcalde de Portbou, Gael Rodríguez, ha posat de manifest la rellevància de la cooperació institucional per consolidar les polítiques de memòria democràtica durant la presentació del col·loqui internacional Walter Benjamin. Rodríguez ha reconegut que, malgrat les dificultats inicials, s'han restablert relacions amb diverses institucions per impulsar aquestes polítiques. En aquest sentit, ha assenyalat que en el passat no sempre s'havia buscat el suport necessari o fins i tot s'havien allunyat d'entitats que podien aportar valors des d'instàncies superiors. El que fem aquí avui, aquesta presentació, és el símbol de que la feina, la bona sintonia, les infinites reunions, molts viatges que hem fet, o uns a Barcelona, uns a Girona, uns a Portbou, donen fruits, no? Durant l'últim any, l'equip de govern de Rodríguez ha treballat intensament per restablir els vincles amb diversos organismes des del Consell Comarcal fins al Govern d'Espanya. Crec que el que queda palès és que Portbou potser no està tan abandonat com semblava, sinó que qui havia d'aconseguir des de Portbou les col·laboracions doncs no feia la suficient feina per aconseguir-les. Nosaltres el que portem un any fent és restablint relacions amb diferents organismes, des del més petit, diguéssim, des del Consell Comarcal fins al Govern d'Espanya. Rodríguez ha subratllat que Portbou no està en una situació d'abandonament, sinó que patia un problema de desconnexió. Hem tingut reunions amb diferents directors generals, com seria en Jordi, amb el sector universitari, com seria en Maxi a través de la càtedra, o també amb la Universitat Oberta de Catalunya. Estem treballant pròximes línies de col·laboració, també amb el MUME, igual que hem començat a col·laborar amb el MUME, que hem tornat al consorci del MUME, també hem iniciat a col·laborar, a treballar, a pensar amb el Museu Reina Sofia. Per tant, Portbou no està tan abandonat, sinó que Portbou estava desconnectat. I el que hem fet nosaltres des que hem arribat ha sigut connectar tots els endolls i posar-los a tota marxa. El 10è col·loqui internacional Walter Benjamin, que es celebrarà del 20 al 22 de setembre, serà una ocasió per mostrar els fruits d'aquesta nova col·laboració. Amb un programa que inclou conferències, activitats culturals i espais de debat, l'esdeveniment abordarà com les noves tecnologies estan transformant la manera d'entendre la memòria i la història.